Bé, fins aquí el nostre espai d'esports. Hem intentat copsar l'actualitat informativa i la vida dels clubs del Maresme. L'esport és un vincle sa i cohesionador i nosaltres en volem ser el fil conductor. És per aquesta raó, principalment, que posem a la vostra disposició un correu electrònic, que ara veieu en pantalla, maresmesport@yahoo.es, a qui ens podeu fer arribar totes les vostres informacions com a clubs, que nosaltres ens encarregarem de difondre-les. També podeu enviar-nos les vostres propostes informatives pel correu tradicional a Canal Català Maresme, carrer Joan Prim 4, Premià de Mar. Recordeu que ara també ens podreu veure diàriament a les 9 del vespre després de l'informatiu maresme.info que presenta l'excel·lent periodista Cristina Iglesias i dissabte i diumenge a 2:15 de la tarda, horari de plena efervescència de partits i vida esportiva. Gràcies i bona setmana esportiva.